La Figa és la Fira de Gandia autogestionada, que bàsicament és una alternativa o una oferta més dins de la fira per a que la gent pugui vindre i tindre una sèrie d'activitats dissenyades i creades per ells mateixos, és a dir, qualsevol que vinga pot dissenyar el que és la figa. Just can't see the light. Sometimes I think I never get the hints that just go by. Go on, baby, blackmail me with the sweetness of your kiss. Go on, baby. La veritat és que sí que hi ha hagut una recepció molt bona, tant per ciutadans com per part de polítics. Donat per part de l'Ajuntament se'ns va deixar veure que anàvem a tindre moltes facilitats i que tot anava a ser molt fàcil i va arribar un punt en el procés en el que això no va ser així, el permís no arribava, no ens van donar tot el que pensàvem que en un principi ens havien de donar, com el poder instal·lar una barra, com ampliar l'horari. Hola, bona nit. Moltes gràcies. Bé, jo voldria començar dient que tant a mi com a tota la meva família ens fa molta il·lusió comprovar que Enric Valor era i continua sent un personatge estimat i que el poble, que no les institucions moltes vegades no l'oblida, ni a ell ni al seu llegat. Fa exactament 100 anys. Ai, valent! Neix Enric Valor i Vives. Donar entrega a Mario Lluïsa d'aquest carraet que... Això més que un detallet, això és una meravella. Hem utilitzat una plataforma que es diu Verkami, que es tracta de micromecenatge, que vol dir que és una pàgina on la gent pot fer aportacions des de 5 a 100 euros i a canvi d'aquestes aportacions reben unes recompenses. Aleshores, a través de les aportacions de la gent hem recollit el mínim que necessitàvem per a cobrir gastos. Penso que qualsevol iniciativa que surti del poble possiblement serà molt més propera a les necessitats del poble que les que te pugui oferir una corporació, ja sigui municipal o autonòmica. Quan m'ho van proposar no vaig dubtar en cap moment perquè veia que era un projecte que tenia la societat civil, que volia buscar una alternativa a una fira i festes que no representava el que era la cultura valenciana i la manera d'entendre de la gent de Gandia. A veure, és molt bé perquè tot el que fa la societat que no és la civil, que és la militar, és una puta merda. Perquè només duen que artistes ahí d'alto copete tipo Julio Iglesias i Elton John. Que putada! No, després em va dir... El cable de Vicent està allí? No ho sé. I avui tindreu una mostra de jo sol amb la guitarra. El que passa que és una proposta que pot anar d'aquí fins a un sextet de música que pot ser tant de caire més acústic com una formació més rockera i més potent. Feu i desfeu. Això és assumpte vostre. Feu i desfeu. Més no oblideu els mapes. Anem a la deriva, sembla que hem perdut el nord, hem venut el territori, com sempre el pitjor postor. És un projecte que tenia moltes ganes de portar a terme damunt de l'escenari perquè m'ha influït molt la manera d'escriure, la manera d'entendre la literatura i l'art de Vicent Andrés Telles i poder comptar també amb uns amics en els que hem compartit molts projectes. La partida d'avui la jugaré en una mà lligar l'esquena, a la pata coixa i en els ulls embenats i sense poder tirar-la a les galeries. Espero oferir un gran espectacle i que el públic del Trinquet s'ho passi molt bé esta nit. Gràcies. Algemesí, ni dona ni rosí. I cap fill de puta que se vulga arrimar per allí. No
No sé, voleu que fem alguna falca o alguna cosa? No volem ser romancers, però és que ja és hora de que eixim tots fora per prendre els nostres carrers. Per això volem convidar a ciutadans i ciutadanes i a tots els que tinguen ganes a la Figa a disfrutar. Visca Gandia i visca la Figa!